El tío de la porra menja pa i samorra. Molt bon dia. Estem així a la plaça Major, a la plaça de l'Ajuntament. Ja veus la imatge? És la imatge del personatge protagonista en esta primera jornada de la Fira i Festes de Gandia del 2021. Així està ja tot preparat. Estem en una plaça que està acotada, està tancada al públic, així és que no veurem la imatge tradicional d'una plaça plena, de gom a gom, perquè els motius són evidents per la pandèmia, però ara parlem de festa, parlem de gana de passar-ho bé amb la Fira i Festes. Estem ara mateix en directe, quan queden uns 4 minuts, exactament, són les 5 minuts, falten per a les 9 en punt, les 9 del matí. Ese serà el arranc oficial de la Fira i Festes de Gandia, encara que ja saben que les atraccions finals porten uns dies i fent cua. Ahir la cua arribava pràcticament des de l'accés de la Fira fins al quiosquet de La Morosa, en el Passeig de les Germanies. Però així està la festa. En la plaça Major ja veuen a les autoritats polítiques, alguns representants de diferents col·lectius que estan formant part de les bandes del Tío de la Porra i d'ací no res començaran a desfilar. La idea és que vagin entrant una a una, cadascuna de les 7 bandes del Tío de la Porra per evitar aquesta massificació a motiu de la pandèmia. Aniran accedint, per exemple, recordem, són 7 les bandes, una, n'hi ha 2 que depenen de l'Ajuntament, dos col·lectius, la banda sènior de més de gent de més de 40 anys i les 4 bandes d'estudiants. Aquestes 5 bandes depenen de l'Ajuntament. Després tenim la banda formada per la Setmana Santa i la banda formada per les falles de Gandia. Totes aniran accedint, pràcticament, per exemple, estudiants entraran des de la part de darrere de la col·legiata per accedir i passar per ací per a fer sonar els tambors i la dolçaina, tot per anunciar, evidentment, que comença la Fira i Festes. Passaran una a una i vostès podran veure-ho en directe ací en Telesafor i recorden també per streaming en la web telesafor.com, tot en HD, en alta definició. I ja després, quan passen, cadascun dels representants de cadascuna de les bandes anirà replegant la vara de mando, que l'encarregat de donar-la serà el propi alcalde, que ja està amb nosaltres. Anem a veure si ja podem agafar les primeres declaracions. Vaig a posar la mascareta per apropar-me a les persones. Estem així mateix a la porta. Senyor alcalde Gandia, estem en directe en Telesafor. José Manuel Prieto, molt bon dia. Bon dia, què tal? Bueno, després parlem amb vostè, però vostè serà l'encarregat de deixar de ser l'alcalde qui mana en la ciutat i a partir d'ara mana el Tío de la Porra. Això ja està el compte enrere. Avui el poder el té el Tío de la Porra, més el so de la infància i el so de l'esperança, perquè crec que necessitàvem per a aquesta transició tornada progressiva a la normalitat sentir el so dels tambors, que avui és el so de l'esperança. Ells són avui els encarregats i tenen la potestat i l'autoritat per a poder-ho fer. I després ja disfrutar de la fira, no? Com un ciutadà més. Sí, absolutament. Amb molt de trellat i amb molta cautela. I això sí que ho hem de traslladar a la ciutadania. Hem posat tot per a que això siga així. Hem establit una contingència i preparat una programació amb tota la seguretat, però també hi ha un component de responsabilitat que no ens ha d'impedir, per suposar, gaudir d'estos dies. Anirem parlant d'estos dies de com va la Fira i Festes i ara a disfrutar. Suposa que la vara de mando ja està preparada per a passar-la. Ja ho tenim tot preparat. Perfecte, gràcies. Gràcies. Bueno, ja veuen, estan les autoritats polítiques preparades, tota la corporació preparada per a donar aquesta vara de mando al Tío de la Porra. Veuen a si mateixa que ja n'hi ha uns tanques per a delimitar el que és la zona per a on passaran les bandes del Tío de la Porra. Vindran per aquest lloc on vostès estan veient, per exemple, sabent que per ahí vindran les 4 bandes dels estudiants que estan ja esperant des de abans de les 8 del matí. Ja es veies, ja es podien veure per els carrers de la ciutat de Gandia buscant el lloc de concentració per a que arribi aquest moment, el que és el Tío de la Porra, el moment, l'arranc. D'ací se n'aniran, com mana la tradició, als diferents centres escolars. Allí estan els xiquets i xiquetes, alguns tremolant, altres estan botant d'alegria, i és que el soroll del tambor i de la dolçaina, la veritat és que imposa, posa el pèl de punta, que diem en valencià. Bé, així està, ja veiem, per exemple, veiem ja alguns tíos de la porra, jo em torno a col·locar la mascareta per apropar-me. Telmo Gadea, estem en directe en Telesafor, president de la Federació de Falles de Gandia, però avui, tío
de la porra. I jo desvanit de ser el tio de la porra una vegada més. Està tot preparat, és un moment, comentàvem, és un moment molt especial, ja no queda res. Moment molt especial, encara que ara serà un poc la desfilada una banda per una, però és un moment que tremoles. Sí, perquè efectivament es donen dues circumstàncies. La primera, que enguany és el 150 aniversari, que està documentat la figura del tio de la porra Gandia, i l'altra, que fa dos anys que el tio de la porra no xafa els carrers. L'any passat vam estar en companyia dels menús de les escoles gràcies a les xarxes i a les noves tecnologies amb un vídeo, però ja era moment de que tornarem a envair els carrers, de que anarem a les escoles a traure els menuts, i bueno, pues és exacte, enguany és l'any de la recuperació, de la renaixença de les festes, i tant de bo avui siga el primer dia d'unes grans fires. Ningú li pot negar avui la vara de mando. No. El que està clar és que així l'autoritat deixa d'estar en mans de l'Ajuntament i passa a mans del tio de la porra, que és l'únic que pot fer que tanquen les empreses, que tanquen els negocis i que tanquen les escoles. Avui podria dir, així mane jo. Efectivament. Després la tornarem, eh? Després aquesta banda se tornarà. Aquesta és la gràcia. Sí, després la tornarem i la tornarem al despatx de l'alcaldia i la donarem al nostre amic i alcalde José Manuel per a que continuï governant i continuïn des de l'Ajuntament fent el que es toca fer. Però avui la responsabilitat i el poder és nostre per a poder, ja vos dic, envair Gandia del soroll dels tambors. Perfecte. Telmo, no deixem ja més... El deixem perquè ja cadascú al seu puesto. Gràcies, Telmo, a disfrutar-ho. Vale, gràcies a vosaltres. Bueno, veiem ara mateix, són les 9 i un minut, tenim la campana de la Seu Col·legiata, que es marca, va marcant-nos, recordant-nos el que falta. I ja són les 9 i un minut, així és que d'ací no res començaran a entrar cadascuna de les 7 bandes del tio de la porra. Sempre hi ha gent així esperant a veure les bandes, perquè ningú s'ho vol perdre. Anem a veure... recordem, estem en directe, em poso la mascareta per veure si algú podem preguntar. Hola, molt bon dia. Bon dia. Està vostè en primera fila per a veure l'espectacle, això no s'ho pot perdre. No, això és el que més m'entusiasma a mi, perquè quan era xiquet quasi no podia vindre, ara que sóc una miqueta més major, doncs ara vinc. I el meu cunyat, on està? S'ha amagat, s'ha amagat. Té por. Però a disfrutar-ho, això és molt emotiu, que sí? Sí, home, això és història, història. A disfrutar-ho, gràcies. A tu. Bueno, seguim en directe. Bueno, així podem veure, si podem anar per ací, Paco, veuran allà al fons, on està la figura del tio de la porra, veuran ahí estan la vara, bueno, les vares de mando, perquè aquestes vares de mando seran les protagonistes avui, les arreplegarà el propi alcalde de Gandia. Ahí estan les vares de mando per a repartir. Així n'hi ha les vares de mando que avui passaran de mans de l'alcalde de Gandia als diferents tios de la porra. Així està ja la corporació preparada. Nosaltres també hem fet aquest desplegament tècnic per a acostar-nos a les seues cases. L'inici oficial de la Fira de Festes de Gandia. Continuem esperant, la gent ja està ja que no es meneja. Bé, veiem allà al fons com per el lateral de la Col·legiata comencen a arribar ja alguns membres, però encara evidentment no estan formats. Així és que, però el compte enrere ja està en marxa, les bandes del tio de la porra. Si ens podem acostar, perquè hi ha una persona que és el responsable, director general d'Escena Urbana i Política Festiva, anem a clavar-nos per ací enmig, em posi la mascareta, estan organitzant-se els diferents tios de la porra. Veiem la imatge esperada, van preparant-se, perquè ha d'estar tot molt ben preparat. Així és que va tot al seu punt, tot el protocol que mana este acte tradicional. Perdona, avui tio de la porra. Tio de la porra, a veure si traguem els xiquets ja del col·le i que comença la fira. Heu assajat de valent per a que isca tot bé? Un poquet. Nervis o no? Bé, algun nervi per ahir, però bé. Perfecte. Escolta, tio de la... Charo. Charo, tenim a Charo, la madrina de la Setmana Santa, entre les ulleres, el nas i la mascareta, de l'any passat, la madrina de la Setmana Santa, quin moment més especial, no? Molt emotiu. En molta il·lusió d'anar als col·legis, portar-los, deixar de la Fira Festes als xiquets i que siga ja un esclatit i tot una alegria. Deixem que m'ho reclamen. Gràcies.
Bueno, así es, ya que marcando para el test, porque si no, nos retrasem y la verdad es que después ya retard y la gente está esperando y esperen que ustedes también sigan disfrutando desde esa casa a el tío de la porra, pero sobre todo disfrutar del soroll de la dels tambors, de la dolçaina, perquè la gent té molta gana, el que estem dient, la gent té molta gana de que arribi el tio de la porra. No només els menuts, també els majors, perquè així n'hi ha gent de totes les edats. Menuts, més majors, no tan majors, hi ha de totes les edats. Veiem la imatge. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, agafa la primera vara de mando que va a donar a un dels tios de la porra. Així tenim, són set. Així veiem a Telmo Gadea, que és el tio de la porra de la banda de les Falles, que va a dir uns parlaments. Escoltem. Pel poder que m'atorga la tradició, prenc la porra i declare que amb totes les bandes recorreré carrers i places imposant la meva llei, que no és altra que obligar a tothom a gaudir de les seues festes. Les paraules de Telmo Gadea com a tío de la porra, y ahora les declaraciones de las paraules de l'alcalde de Gandia. Delegue en cadascú de vosaltres la missió d'anunciar per tota la ciutat que comencen les nostres festes. Aneu i feu partíceps a tots els nostres ciutadans i visitants que amb trellat i amb responsabilitat comença la fira i festes. Pues ya voy a decir, alcalde de Gandía, comienza la fira y festes de Gandía. Así es que ahí está la imposición de la banda, el varo la vara de mando también, ahí el de Sues Mans, el Telmo Gadea, sí. Ya está. Y ahora sí, diu Telmo Gadea, ahora sí, estem en fira y festes de forma oficial. La veritat és que un moment emotiu, la gent està aplaudit en esta plaça de l'Ajuntament, la plaça Major, que continua sent escenari d'este moment tan especial. Silenci, es fa raro escoltar este silenci en la plaça Major, perquè això hauria de ser un esclafit, però ho serà. Continua la imposició de bandes, també el mando representat per aquesta vara. Així està també, veiem, Charo, en representació de la banda de la Setmana Santa, la banda del Tío de la Porra, que també serà una de les persones que avui manen en Gandia. Així és que l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, ja no té res a fer perquè va perdre el mando durant unes hores i en la fira i festes de Gandia. I la gent ja està esperant en els centres escolars per a que aquestes persones, tot l'equip, tota la banda, aconseguisca treure-los de les aules. Recordem, són set les bandes, són una banda sènior que està formada per joves, podem dir, de més de 40 anys, quatre bandes d'estudiants, una banda formada per el col·lectiu de la Setmana Santa i una banda formada per el col·lectiu de les Falles. Set bandes que s'han distribuït i no només van acudir als diferents centres escolars de la ciutat de Gandia, sinó que també faran visites especials, com pugui ser la que està prevista vora les 11:30 a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. Continua la imposició de les bandes i l'entrega de la vara de mando dels tios de la porra. Acabem ja en este moment protocolari a les portes de l'Ajuntament de Gandia. I ara cadascú ja té la seva vara de mando. Així és que comença la cosa, comença el so dels tambors quan són les 9:08. Entra la primera banda del Tío de la Porra a la plaça Major.
entra la segona banda del tío de la porra. No, ja estem veient l'entrada a la plaça Major de la tercera banda del Tío de la Porra. Esperem que estigui disfrutant ahir en sa casa gràcies a este directe de Telesafor. Les 9 i 7 minuts, més bandes del Tío de la Porra. Ja enfile les bandes cap al carrer Ausias Marc, mentre torna a entrar, i així està el tío de la porra, donant la benvinguda a la seua banda, que ja fa sonar els tambors. Continuem, perquè encara ens falten dos bandes del Tío de la Porra. Així està la banda sènior, la formada per els majors de 40 anys. I ahí veiem a Charo Pérez, que està il·lusionada esperant a la seva banda del Tío de la Porra, formada per el col·lectiu de la Setmana Santa. Que visca Gandia i que visca la Fira Festes i el Tío de la Porra en el seu 150 aniversari. Bueno, deia jo que era l'última, però no, evidentment. Acabem de veure la banda formada per el col·lectiu de la Setmana Santa i ara arriba el moment de la banda del Tío de la Porra formada per el col·lectiu de les Falles. Veiem ja al fons, a la cantonada de la Col·legiata, a Telmo Gadea,
que enfila per a passar per davant de l'Ajuntament per a deixar ben clar a la corporació municipal que està a la porta del consistori el que deia abans, que avui mana no el polític, sinó el tio de la porra. Disfrutem de la dolçaina i el tabal i tamor. Bueno, la gent ja està aplaudint. Acaba de passar la banda de les falles de Gandia. Estem veient en l'imatge l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. José Manuel, ja per a finalitzar. Ja estan totes les bandes en el seu avant de mando i ara comença la festa en els pobles. Que anuncien que comença la Fira i Festes, que anuncien un temps d'esperança, de recuperació i el més important, que això servisca per a la recuperació emocional de la ciutat. Està molt ben acompanyat. La fallera major infantil de Gandia, Clara Tortosa. Clara, molt bon dia. Bon dia. Has vist la teua banda del tio de la porra en Telmo Gadea. Què estàs pensant? T'ha agradat? Sí, m'ha agradat molt. I tu has assistit alguna vegada en el tio de la porra? T'agradaria així? Sí, vol dir sí, quan acabes el teu regnat t'apuntes, no? Sí. Perfecte. Bueno, a disfrutar. Ja has anat a la fira? Sí, sí. Tornaràs, a que sí? Sí, ha estat molt guai. Perfecte, gràcies. A disfrutar de la fira, José Manuel. Moltíssimes gràcies i que gaudiu. I que tot el món gaudisca molt de treia, per favor. Gràcies. Pues así está. Quan exactament ara són les 9 i 17 minuts, ja està cadascuna de les bandes del Tio de la Porra en el seu lloc. Així és que a disfrutar de la Fira Festes de Gandia. Així és que anem a... Bueno, veiem que ja els responsables polítics ja han... Pues han trencat, diguem, el protocol. Anem a aprofitar per a parlar un poc amb ells. Pascal, Renol, estamos en directo, Pascal. ¿Cómo estáis? Concejal del Ayuntamiento de Gandía, ya estamos oficialmente en Fira. ¡Oh, qué bueno! La cara de alegría, no solo de los niños, de los mayores. Yo creo que psicológicamente la ciudad lo necesita, ¿verdad, Dani? Creo que necesitábamos ese extra, este plus, después de todo lo que hemos vivido, que se había cancelado el año pasado. Yo creo que esta magia que da la Fira y Feste en nuestra ciudad de Gandía, somos un ejemplo de saber comportarnos y de dar felicidad a todos los ciudadanos de Gandía. A disfrutar de la Fira Festes. Igualmente, chicos, os deseo mucho trabajo, pero que lo hagáis, como siempre, con esa alegría en Telesafor. Gracias, sí, Dani. Gracias, Pascal. Bueno, así tenemos a Nahuel González, se nos va la veu, regidor de Cultura, tornem a parlar, perquè ara és moment de parlar de la Fira Festes, però avui del tio de la porra, que el té la mascareta molt ben il·lustrat. Semblava que el dia d'avui era difícil que plegara fa uns mesos, i jo crec que avui és un moment d'alegria, una alegria per a la cultura, per a les festes, per a la tradició de la nostra ciutat. Ja es veu l'alegria, no?, els xiquets i xiquetes de la nostra ciutat. El símbol del tio de la porra és un símbol únic que identifica la Fira de Festes de la nostra ciutat, i en aquest cas jo no puc res més que estar feliç i que alegrar-nos, no?, independentment del color polític, de que comence la Fira i Festes de la nostra ciutat i de que avui siga un dia històric perquè recordarà tota la vida com el dia que va tornar el tio de la porra a xafar els nostres carrers després d'una pandèmia, i crec que ho ha fet d'una forma molt digna i sí, molt responsable. Pues a disfrutar-ho tot. A disfrutar moltíssim. Gràcies, Nahuel. Bueno, seguim nosaltres així a les portes. Tenim així el regidor Vicent Mascarell, Municipal Partit Socialista, regidor de Turisme. Això és un producte turístic fantàstic. Fantàstic. Jo penso que és la...
la mostra de que la normalitat ja s'acosta, no? que després de tot el que hem patit són unes fires molt especials, hem passat 2 anys de pandèmia, 2 anys de restriccions, i què millor que celebrar la Fira i Festes, i ho fem en una situació excepcional perquè també és el 150 aniversari de la presència escrita d'aquest personatge ja tan vinculat a Gandia, tan vinculat a la nostra història, i que també és de bé un gran potencial turístic que entre tots devem de potenciar. Realment jo penso que és un dia d'alegria per moltes raons, gaudir en sentit i entrellat. A disfrutar-ho, tots. A disfrutar-ho en coneixement, però a disfrutar-ho. Penso que després del que ha passat, del que hem passat tots, ens mereixem una Fira i Festes. Efectivament, tenim un poc de restriccions, perquè encara hem de tindre un poc de temor al virus, però la vacuna ha sigut essencial. Anem a poder gaudir de la fira, a fer un coneixement i entrellat, i no oblidar-nos de que la vida també és això, a disfrutar. Pues ha pasado bien, Vicente, muchas gracias. Muchas gracias a vosotros. Y nosotros, bueno, así están aprovechando los responsables políticos para hacer la foto en una de las diferentes figuras del tío de la porra que están instaladas per diferents punts de la ciutat. Y nosotros seguimos parlant amb els responsables polítics. Estem en directe ara mateix a les 9:20 en Telesafor. Víctor Soler, representant del grup municipal del Partit Popular. Això ja no hi ha qui ho pare. Els tios de la porra ja estan per ahí recorregant els carrers, els col·legis, i ja estem en fira. La metxa està encesa, per tant, Gandia ja està en festes, està en Fira i Festes, i la veritat, Dani, que jo sempre ho dic, per a qualsevol Gandia, escoltar el soroll dels tambors del tio de la porra ens fa posar-nos en una sensibilitat molt especial, però enguany, venint d'on venim, en un any de pandèmia, jo crec que encara més. Per tant, el que hem de fer és, pues, amb la responsabilitat que en aquests moments se'ns exigeix a tots, gaudir, disfrutar, eixir al carrer, mantindre tots els paràmetres de distància i de respecte, però intentar retrobar-nos amb aquesta normalitat que jo crec que la ciutat i la societat necessita. Vull convidar també a tots els gandians a que ho disfruten, que isquen al carrer, i també als forasters, que aquesta és una festa molt de convidar a la gent de fora per a que vinga de la comarca, de 3 comarques, i que puguin disfrutar de la nostra ciutat, que és una ciutat oberta, acollidora i en estos dies molt festiva. Això la va dir, una festa, una ciutat amb ganes de festa, amb responsabilitat, Víctor, a disfrutar-ho. A disfrutar-ho tots. Gràcies. Sí, nosaltres en directe, i anem a acostar-nos així perquè volem parlar també amb el vicealcalde de Gandia, representant, en aquest cas també parlem amb ell, com a del grup municipal Compromís Més Gandia Unida, Josep Alandete, molt bon dia. Molt bon dia, bona fira, bones festes a tota Gandia, perquè enguany és un any encara més especial que cada any que hem celebrat la fira, perquè és un any de recuperació d'emocions, de recuperació de compartir, i el tret d'eixida que ha donat el tio de la porra, que sempre ens aborrona, és la indicació de que estem a punt de començar una nova etapa molt millor per a tots. Encara estem, no sé, aborronats, no? Perquè aquest soroll és fantàstic, estem de subidó, que diria. Sí, aborronats, jo sempre m'aborrone, perquè un dels meus primers records sempre ha sigut sentir, justament enfront de l'Ajuntament, quan encara estava a la plaça del Mercat, de ben menut, els tambors del tio de la porra, i això m'ha acompanyat tota la vida, com ha acompanyat tota la vida molts gandians i gandianes que ho portem dins del cor. Ah, perfecte, doncs pues ara només queda dir que a disfrutar-ho amb trellat. A disfrutar amb trellat, amb responsabilitat i compartint, però amb eixa sensació que anem a eixir d'esta època malaurada tots, i ben forts, i amb molta alegria i satisfacció. Moltes gràcies. Bona fira i bones festes. Va, igualment, gràcies. Estem ja nosaltres, la gent ja comença a retirar-se, estem així en la porta de l'Ajuntament. Anem a veure, bueno, veiem en aquesta imatge, diguem, els responsables de la seguretat de la ciutat de Gandia, de l'organització dels actes puntuals de la ciutat també. Veiem aquesta imatge, que suposo que estaran fent un primer balanç. No sé si vaig a posar-me directament per enmig, a veure si passe per ací, a veure si poder per almenys arreplegar un primer balanç. Molt bon dia, perdoneu, seguim en directe, perdoneu, simplement un minutet. Bueno, tenim ací Joan Muñoz, ell és director general de Política Festiva de Escena Urbana.
un primer balanç. L'arranc oficial de la Fira de Festes ha anat molt bé. Sí, ha sigut diferent a lo dels altres anys, però ha anat molt bé. A més, ha tingut tot un protocol molt bonic d'anar passant les bandes i incorporar-se el cap de banda en cada una d'elles. Per mi he estat molt content. I, a més, no ha hagut aglomeració de gent, que és el que m'ho feia por, i jo contentíssim d'este arranc de fira. Una curiositat. Comentava vostè abans, quan li preguntava un poc com aniria, n'hi ha un text que s'ha pronunciat que és obra seua. Sí, bé, quan vaig entrar de regidor, Diana em va demanar que fera un text perquè no es dia res i això, per fer un text, però vaig agarrar pues, això, com si fora dels anys de la Picor, o sea, en un llenguatge així molt, un poc arcaic, sí, però que quedava bé i entonces el vaig posar i vaig fer el text. I després s'arreplega la vara de mando. Efectivament, perquè basant-me un poc en això, que aquest dia és el personatge del tio de la porra el que mana i trau a tots a la festa. Perfecte. A disfrutar, és el que igual, queda ara. Gràcies. No, ara patir i que més disfrute, ja disfrutaré després. Gràcies. Bueno, veiem, tornem a escoltar el soroll, per així, que s'acosta una de les bandes del Tio de la Porra que estan pegant voltes. Recordem que són un total de 7 bandes del Tio de la Porra. Una sènior està formada per persones de més de 40 anys, una formada per 4 estudiants, 4 formada per estudiants, una banda formada per el col·lectiu de la Setmana Santa i una altra banda formada per el col·lectiu de Les Falles. La de Les Falles, precisament, és la que estem veient ara mateixa, que baixa per el carrer Ausias Marc per adreçar-se fins a la plaça Major, la plaça de l'Ajuntament. Així és que este soroll és el que anirà sonant durant tot el matí en les diferents visites que faran les bandes del Tio de la Porra. Tornem a escoltar-ho. Aprofitem este moment. Amb este soroll posem el punt final. Es veiem a les 8:15 en l'acte inaugural. Fantàstic aquest moment, el Tio de la Porra, Telmo Gadea, el col·lectiu de Les Falles,
es fa aborronar-nos en estos moments. Ens acostem a les 9 i mig, el que diem. Són les últimes imatges d'aquest acte inaugural de la Fira de Festes de Gandia. Tornarem en directe entre les Afor a partir de les 8 menys quart, més o menys, des del Parc del País Valencià. Continua el soroll.